Quan vam formar la colla, els 4 fundadors érem de 4 barris diferents. Vam decidir que el millor que podíem fer era crear una colla amb el nom de tota la ciutat. Quan anem a treballar a un barri, el nostre objectiu és fer-hi coses, comportar-nos com la colla d'aquell barri, tot i que no portem el seu nom, portem el nom de la ciutat. Volem participar als barris des de baix per, juntant els barris, crear el que és el nom de Barcelona i no simplement tenir el nom i ja està. Volíem emportar-nos els beneficis de tenir el nom de Barcelona i portar-nos també els beneficis d'una colla de barri, que és allò que la gent et reconegui com una entitat seva. Buscar barris amb tradició de cultura popular i que no tinguessin ja colla. Els fundadors érem de Gràcia, Sant Andreu, Sarrià i Poblenou, llavors Poblenou va ser el primer barri més fort. Després Sant Andreu també vam participar ben aviat, Sant Gervasi, 9 barris, fa molt de temps que el perseguíem. És un districte molt gran, hi ha molts barris i que hi podíem fer molta feina. Per exemple, aquí a Poblenou participem no només creant una diada, una actuació on vindríem i marxaríem i no faríem res, sinó la nostra idea era vindre aquí a participar com faria una colla que estigués Castellers de Poblenou. O sigui, estar-nos fent entrenaments al carrer, que la gent ens vegi, mirar que la gent hi vulgui participar en això dels castells, no simplement ser un espectacle que veus i ja està. Mirem de fer exposicions, si podem, oferir tallers a escoles, participem en Festa Major, no només organitzant una diada, que és molt important, sinó amb el Cercavila, en totes les reunions de coordinador d'entitats per crear Festa Major, com qualsevol altra entitat de Poblenou. Nosaltres desplacem el nostre entrenament cap aquí, cap al barri on volem treballar. Mínim mirem que sigui un mes, perquè si no, no són gaires efectius. Llavors, per un costat, nosaltres fem la feina que hem de fer diàriament, nosaltres ens estem entrenant 2 cops per setmana. Pel fet de fer això, la gent ja et veu, ja es pot sentir curiositat, ja pot estar interessada en preguntar-te, en dir-te. I per l'altre és donar a conèixer aquesta activitat i tindre algunes persones atentes, aquelles persones que podrien donar el perfil que volen i preguntar-los, de fet. O sigui, hi ha gent que durant l'entrenament no està a l'entrenament, sinó està pendent de si la gent, algú pregunta, es para. Normalment venim a l'estiu, cap a finals de juny, i venim aquí al casino, principalment. La idea és que és central, és pla, és bastant important per fer castells, i tenim els fanals i diferents llocs on poder enfilar-nos una mica. És que molta gent, com no surt de Barcelona, tot i que la colla està parada, voluntàriament un cop a la setmana també ens trobem a Poblenou aquí, fem alguns entrenaments així de forma particular i després ens anem a la platja. Les colles, per fer els castells, el que fem és dividir el castell en parts. O sigui, una cosa és la canalla, la part de dalt, després les pinyes i després la part del mig, el tronc. Llavors, quan muntem els entrenaments, no fem un castell sencer, o no se sol fer, sinó que pots muntar la pinya i pots posar part del tronc i això ho fas fins a un cert nivell. De fet, nosaltres per filosofia, com més castells sencers podem fer també a l'entrenament, per nosaltres és positiu. De fet, el nostre primer castell de 7, per exemple, va ser dintre d'un entrenament. Poblenou era un bon lloc per la gent que hi ha i per l'ambient que hi ha. Per Festa Major, cau abans de Mercè, és unes bones dates. Nosaltres en aquell moment estem molt ben preparats, per tant podem vindre aquí a fer grans castells. La Rambla és un lloc molt maco, és un lloc que totes les de Poblenou ens l'estimem molt i la gaudim molt, llavors que no hi hagués a la Rambla per Festa Major una diada castellera o algú que realment dona una presència important a les festes majors, o sigui, és una activitat que destaca en una festa major que faltava. És veritat que hi ha més gent per la Rambla que ve de fora, turistes, però bueno, això no treu que la gent de Poblenou seguim venint per aquí. El fet que vinguem a entrenar i després hi hagi festa major i hi hagi diada, doncs engresca bastant. De fet, una de les primeres campanyes que vam fer aquí, perquè regalàvem samarretes si feies pinyes i miràvem que la gent hi participés, i va haver-hi moltíssima gent que va fer castell, que es va posar la pinya i realment quan venim a fer castells grans aquí, el màxim que podem normalment, les nostres pinyes són molt grans i molta gent d'aquí al barri que potser no fa castells, però
ve per Festa Major i ens veu i participa, doncs també hi participa, no? I molts de la colla són de Poblenou de venir a Festa Major, no?